practiques la meditació? Mira, fa aproximadament 10 anys que vaig començar a practicar la meditació, inicialment en un grup de pràctica que quedava a prop del meu domicili, d'allà on visc. Després, per circumstàncies, no vaig poder continuar amb aquell grup i va ser quan vaig traslladar-me aquí, em vaig incorporar al dojo en el que actualment estic practicant i bé, tot plegat fa d'això ben bé 10 anys. Practiques també a casa o només al dojo? Intento practicar a casa i al dojo, és a dir, al dojo vinc entre 2 o 3 cops a la setmana i procuro també meditar uns 2 o 3 cops més també en altres moments de la setmana, a casa. Com creus que ha contribuït a la teva vida tant laboral com personal, la meditació? Jo penso que la meditació ha contribuït molt favorablement, molt positivament, tant en la meva vida personal com laboral, i penso que això és el que d'alguna forma també t'empeny, no?, a mantenir la pràctica. Jo diria que la meditació m'ajuda a mirar-me a mi mateix, a conèixer-me millor, a ser més conscient de mi, a poder manegar també els meus estats quotidians d'ansietat, de nerviosisme. Intento i m'ajuda a recuperar la tranquil·litat quan ho necessito. I penso que també m'ha ajudat molt i m'ajuda a ser conscient de les necessitats dels altres. Bé, jo diria que m'ajuda a trobar un equilibri emocional en la meva relació amb mi i amb la gent que m'envolta. Perfecte. Així doncs, recomanaries a algú que fes meditació? Jo recomanaria que ho provessin, que s'animessin a provar-ho i a partir d'aquí que ells, segons la pròpia experiència, acabin de decidir-ho. Però crec que sí, que val la pena provar-ho perquè algú es podria dur una molt favorable sorpresa. Moltes gràcies pel teu testimoni. Gràcies.